Bona nit. Els Amics de les Arts hauran de pagar 46.000 euros a la família Onandia. L'entitat ha perdut el judici amb els propietaris de la seva seu. Un cas que es va afrontar les dues parts arran d'unes obres en aquest edifici. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament ha organitzat un servei de menjador d'estiu. 320 nens i nenes en situació de vulnerabilitat es beneficiaran de la iniciativa, que funcionarà a les escoles públiques Agustí Bartra, La Naspa, Pere Viver i Roca Lavern. Un centenar de persones han participat en algunes de les sessions del curs d'estiu sobre la Unió Europea. A la darrera, el periodista Carles Prats ha parlat dels reptes de futur en què s'afronta Europa. La Cambra reforça l'oferta formativa en màrqueting digital i comerç internacional. Es tracta de 55 cursos per aprofundir els coneixements, competències i habilitats empresarials. Els Amics de les Arts han perdut el litigi que mantenien tant la família Onandia. Ara l'entitat cultural haurà de pagar 46.000 euros als propietaris de la seva seu, un cas que remunta al gener de l'any 2012. Els Amics de les Arts haurà de pagar 46.512 euros a la família Onandia, propietària de l'edifici. Així ho dictamina la sentència del titular del jutjat de primera instància número 3 de Terrassa, el magistrat Miguel Herrero Liaño. En el judici celebrat el passat 8 d'abril, el jutge va rebutjar els arguments dels Amics de les Arts, que deien que les obres es van fer sense autorització de l'entitat. Alhora, la sentència rebutja la compensació econòmica de 10.000 euros reclamada per Amics per la destrucció de la pintura de la façana al gener de 2012 com a compensació pels danys morals infligits. L'entitat ha presentat un recurs a la sentència perquè la considera injusta. Crec que no s'ha considerat prou que una part de les factures que diríem que ens va passar a la família Onandia corresponen a obres no imprescindibles i que no havien estat autoritzades per Amics de les Arts per fer-les, sinó que van ser, diríem, per compte i risc de la família Onandia, i que, en tot cas, milloraven aspectes de la seva part de la finca. I el segon, doncs, ens sembla que tampoc la sentència recollia un tema que és bastant de sentit comú, que és que una obra d'art, doncs, no es pot anul·lar alegrement sense haver-ne parlat les dues entitats, diríem, a qui correspon la façana del carrer del Teatre número 2. Amics de les Arts és propietària d'un 13,5% de l'edifici i el peritatge realitzat per l'entitat estimava que aquest percentatge de les obres de reparació imprescindibles de la teulada i de les estructures afectades pujava uns 26.000 euros. Segons Amics de les Arts, però, la família Onandia va fer uns treballs innecessaris als locals de la seva propietat que tenen llogats a tercers. Tot plegat va costar quasi el doble del pressupost que s'havia presentat inicialment per la reparació de la teulada. Paral·lelament al recurs, Amics de les Arts ha engegat una campanya sota el nom de Més Amics que Mai per fidelitzar els socis, captar-ne de nous, aconseguir també donacions de particulars, a més de col·laboracions i patrocinis de comerços i empreses. Una de les primeres actuacions serà una subhasta d'obres d'art el dissabte 23 de novembre. I l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa un servei de menjador d'estiu. La iniciativa està adreçada als infants de les famílies més necessitades de la ciutat. El menjador funcionarà al migdia fins que comenci el nou curs escolar. Dilluns vinent començarà el servei de menjador d'estiu. 320 nens i nenes en situació de vulnerabilitat es beneficiaran de la iniciativa que s'allargarà fins que comenci el curs escolar. El menjador social funcionarà a les escoles públiques Agustí Bartra, La Naspa, Pere Viver i Roca Lavern. Segons el tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Benestar i Cohesió, Manel Pérez, l'objectiu és donar resposta a les necessitats d'insuficiència alimentària d'aquests menors i cobrir el període que quedava vacant després dels casals d'estiu i l'inici del nou curs escolar. L'oferta de menjador s'acompanyarà d'activitats lúdiques i educatives. Així, els nens i nenes estaran atesos de 12:45 a 3 de la tarda. La gestió del menjador social va a càrrec de les regidories de Serveis Socials i Educació. Sere Unión, que ja té adjudicat el càtering a les escoles públiques, serà l'encarregada d'oferir el servei. És la primera vegada que l'Ajuntament posa en marxa un servei d'aquestes característiques a l'estiu. El curs passat, Ajuntament i Creu Roja ja van oferir un servei d'esmorzars i berenars a les escoles i esplais per a 500 nens en situació de risc.
El dispositiu de beques per als casals d'estiu de juliol i per al menjador social tindrà un cost d'uns 200.000 euros. El tinent d'alcalde, Manel Pérez, també ha explicat que de cara a l'estiu vinent s'està estudiant la possibilitat d'allargar alguns casals d'estiu i oferir-ne també agost i setembre. Més coses. 5 municipis del Vallès han signat avui la declaració de la Riera de Caldes. Es tracta d'un compromís de cooperació en diferents àmbits. L'objectiu principal és treballar conjuntament per tal de donar un impuls a l'economia i a l'ocupació de la zona. Els jardins de Cal Milionari a Sant Manat han estat l'escenari escollit aquest dimecres per la presentació de la declaració de la Riera de Caldes. Es tracta d'un compromís de cooperació pel desenvolupament econòmic i l'ocupació que aplega 5 municipis: Santa Perpètua de la Mogoda, Polinyà, Palau Solità i Plegamans, La Llagosta i Sant Manat. Entre els objectius del document destaca la promoció de la millora de les infraestructures i el foment del transport públic, així com maximitzar l'oferta de sòl i sostre industrial i comercial disponible al territori i incrementar l'oferta de formació professional i de reciclatge de treballadors. A més, la declaració de la Riera de Caldes vol concretar mesures de suport a l'empresa i a l'emprenedoria i millorar l'efectivitat de les polítiques d'ocupació. Comencem nosaltres a ser innovadors, a començar a treballar, a mancomunar serveis i treball i esforços per al conjunt, que aquí estem representats i es veu de diferents ajuntaments, de diferent color polític, tant d'Iniciativa Verds com de Convergència i Unió i el Partit Socialista. Per què? Perquè tots els alcaldes i alcaldesses estem treballant per la ciutadania, però també pel país. L'eix de la Riera de Caldes és una àrea econòmica de caràcter territorial situada entre els dos vallesos. S'hi comptabilitzen més de 45.000 llocs de treball i 28 polígons d'activitat econòmica amb més de 1.500 empreses industrials. D'altra banda, aquest dilluns s'ha finalitzat el curs d'estiu sobre la Unió Europea, una iniciativa de l'Ajuntament de Terrassa per acostar les institucions europees a la ciutadania. El periodista Carles Prats ha estat l'encarregat de fer l'última xerrada. Un dels principals reptes d'Europa és augmentar l'interès de la ciutadania per les polítiques europees i millorar els dèficits democràtics amb una major participació ciutadana a les institucions. Aquests són dos dels principals reptes de futur que s'enfronta Europa i que el periodista de TV3, Carles Prats, ha plantejat en l'última de les xerrades i acte de cloenda de la 8a edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea. Reflexionar sobre tots aquells reptes que té avui en dia la Unió Europea. El principal, penso jo, que és connectar amb els ciutadans europeus. Europa des dels seus inicis s'ha construït de dalt cap a baix, unes elites polítiques que, perquè les circumstàncies no ho haguessin permès d'altra manera, a banda de demanar informació, demanen també poder participar d'una manera efectiva, clara i resoldre el gran problema que ha tingut històricament la Unió Europea, el famós dèficit democràtic. Un centenar de persones han participat en algunes de les 4 sessions sobre Europa de què constava el curs, impartit per reconeguts experts com el mateix Carles Prats, Joan Colom, del Consell Català, o Ferran Terradellas, de la Comissió Europea. L'edició d'aquest any està marcada per l'entrega d'un diploma a Terrassa del Consell Català del Moviment Europeu, en reconeixement a la vocació europeista de la ciutat i a la seva difusió de les polítiques europees. Els ciutadans i la democràcia, l'ambició de la Unió Europea o els reptes de futur d'Europa han estat motiu d'anàlisi i reflexió pels assistents a un curs que organitza l'Ajuntament de Terrassa. I en plana política, l'agrupació local del PSC ha celebrat el seu Consell de Federació. La reunió ha comptat amb la presència del diputat socialista Miquel Iceta, una trobada on s'ha explicat l'aposta del partit per la línia federalista i de reforma de la Constitució. L'agrupació local del Partit dels Socialistes ha celebrat un nou Consell de Federació amb la participació del primer secretari de la Mesa del Parlament, Miquel Iceta. El socialista ha explicat la línia federalista del partit després de l'acord de Granada amb els socialistes espanyols sobre la reforma constitucional federal. El PSC defensa el federalisme en contra de qualsevol idea rupturista o d'independència de Catalunya i celebren l'acord amb els socialistes espanyols per reformar la Constitució per a la construcció d'una Espanya federal.
els que no hem renunciat a trobar un encaix de Catalunya dins d'Espanya, probablement no tenim gaires més opcions que seguir la línia federal que nosaltres hem encetat. L'altre camí és el del trencament, la ruptura, la manca d'acord, i aquest també té adeptes, però no és el nostre projecte. A Catalunya és o anem a trencar o anem a buscar un nou acord, i els socialistes catalans estem per buscar un nou acord, estem treballant en aquesta direcció i creiem que les coses van ben encaminades. Moltes opcions que porta formen part de l'ADN del PSC, el federalisme, el catalanisme, el progressisme. No estem fent res de nou. El que passa que el debat se centra en la identitat i el PSC el que fa és posar al damunt, des del seu catalanisme, com creu que s'ha de defensar la identitat catalana a través d'una no ruptura, a través d'un estat federal a Espanya i Europa. Iceta aposta pel diàleg i la negociació i es manté en contra d'iniciatives fora de la llei. El diputat diu figuradament que el federalisme va néixer a Terrassa de la mà del primer secretari Pere Navarro, que ha estès la idea per les files socialistes de totes les comunitats autònomes. En el Consell de Federació celebrat aquest dimarts a la tarda, els militants comarcals s'han posat al dia de les novetats del Consell Nacional del Partit, en aquest cas de la mà d'un dels seus diputats. També destaquem que la Cambra de Terrassa continua apostant per la formació. Fins a finals d'any, l'entitat cameral organitzarà 55 cursos, més d'un miler d'hores de formació per millorar les competències dels professionals de diferents sectors. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa portarà a terme fins a 55 cursos de formació empresarial durant els últims 4 mesos d'aquest any. Estan orientats a aprofundir els coneixements, competències i habilitats dels perfils professionals que requereix el mercat i comptaran amb un total de 1.100 hores de formació. Els àmbits amb més interès formatiu són el comerç internacional i el màrqueting digital, dues àrees que l'entitat ha tingut en compte per tal de programar l'oferta de cursos formatius. En aquesta programació d'accions formatives s'han introduït 18 cursos de les diferents àrees que incideixen en el dia a dia a l'empresa, dels quals destaquen, entre d'altres, gestió de riscos comercials, país i de canvi, vull exportar, què cal fer i l'anàlisi de models de negoci. En el primer semestre de 2013, la Cambra va organitzar 40 accions formatives dirigides a 345 treballadors. L'organisme vol aconseguir que aquestes xifres augmentin gradualment de cara al futur. Moltes d'aquestes accions formatives que ofereix la Cambra de Terrassa corresponen a formació online, accessible des del campus empresarial virtual de la Cambra. I els expliquem ara que el proper curs canviaran els preus en la matrícula d'algunes enginyeries. Així ho ha explicat la Secretaria d'Universitats. Segons s'ha apuntat, els canvis obeeixen a una modificació en la classificació dels estudis. El govern català explica que els estudis universitaris estan organitzats en funció del seu nivell d'experimentalitat. És a dir, les classes de laboratori o les activitats en grups reduïts. Un fet que es tradueix en diferents nivells de costos. En aquest context s'ha decidit classificar les enginyeries al nivell de carreres com medicina o veterinària. El canvi afectarà un 12% dels estudiants i per aquests alumnes el preu del crèdit pujarà fins a un 10,5%. Moltes famílies preparen ja les seves vacances, uns dies de descans, per passar fora de la ciutat. Això sí, abans de marxar caldria seguir alguns consells per tal d'evitar robatoris mentre som fora de casa. Procurar que un veí de confiança retiri la correspondència de la bústia, instal·lar mecanismes per dificultar l'obertura de les persianes i marcar els objectes de valor són algunes de les recomanacions que fa la policia per evitar robatoris aquest estiu a les nostres llars. No són els únics, n'hi ha molts més, com ara tancar amb clau la porta d'accés i, sobretot, el més important, no deixar senyals visibles que la casa està deshabitada. El cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, l'intendent Antoni Flores, fa especial incidència en aquest aspecte i recorda que es pot utilitzar un temporitzador que accioni la llum o algun aparell electrònic periòdicament. Per tant, evidentment, si deixes la persiana en mig pujada o amb un temporitzador, que avui en dia això és fàcil de col·locar, per exemple, la llum del balcó o la llum exterior durant les nits es pugui obrir. La idea és aquesta, no donar el senyal, no donar la informació externa de que allà hi ha algú que, o aquell domicili porta molt de temps tancat.
És important també prendre precaucions i no explicar a persones desconegudes o per les xarxes socials que tenim previst marxar de vacances. Tampoc s'han d'obrir les portes principals de les comunitats de propietaris a persones desconegudes. I quan sortim del pàrquing privat amb el nostre vehicle, esperar a que la porta es tanqui completament abans d'arrencar. És en els períodes de vacances quan s'incrementen els casos de robatoris a les llars i per això cal extremar les mesures de seguretat. Doncs unes vacances d'estiu que també faran incrementar el volum de vehicles a les carreteres catalanes. Avui, el Servei Català de Trànsit ha presentat el dispositiu d'aquest any. Fins al mes de setembre hi haurà 2.000 efectius de seguretat repartits arreu de Catalunya. Aquest és un dels spots que a partir de dilluns es podran veure als mitjans de comunicació. Són fets a partir de casos reals que el Servei Català de Trànsit vol mostrar per conscienciar els conductors de cara a l'operació de trànsit d'aquest estiu, malgrat que els accidents disminueixen any rere any. Hores d'ara, les xifres que portem de sinistralitat en aquests moments pel que respecta a morts és de 75 morts a les carreteres catalanes. Si no recordo malament, en aquests mateixos moments l'any passat ja portava més de quasi 110, 108, 110. Fins al 15 de setembre hi haurà 2.000 efectius repartits arreu de Catalunya i es faran uns 1.700 controls, tant de velocitat com d'alcoholèmia. A més, es vol incidir en la sinistralitat de les motocicletes i és per això que hi haurà patrulles per conscienciar els conductors sobre els perills de circular en moto. El Servei Català de Trànsit preveu que l'últim cap de setmana de juliol sigui el més complicat. Sortiran uns 500.000 cotxes de l'àrea metropolitana de Barcelona. Les vies amb més retencions seran les que donen accés a les poblacions de costa, com l'AP7, tant en sentit nord per anar a la Costa Brava com en sentit sud per arribar a la Costa Daurada. També la C32, la Nacional 340, la C31, la C35 i la C65. I fa 3 anys, el govern català va aprovar el pla de l'orbital ferroviària. La línia havia d'enllaçar 6 comarques de l'àrea metropolitana, entre elles el Vallès, sense passar per Barcelona. Un projecte que la crisi econòmica ha deixat en suspens. Era l'any 2010 que la Generalitat aprovava el pla director urbanístic de la línia orbital ferroviària i que suposava haver fet la reserva de sòl per poder crear aquesta infraestructura que havia d'unir Vilanova i la Geltrú a Mataró sense passar per Barcelona. A la capital del Garraf, la línia havia de sortir des de l'estació actual i soterrada per la Ronda d'Europa, arribar fins a Vilafranca del Penedès. Al Garraf, el projecte també comportava la creació de noves estacions i que havien de donar cobertura ferroviària a municipis per on no passa el tren, com ara Sant Pere de Ribes o Canyelles. La construcció d'aquesta línia hauria fet realitat una vella reivindicació del territori, la connexió del Garraf, el Penedès, el Vallès i el Maresme, sense la necessitat de passar per la capital. El projecte contemplava que tingués 120 quilòmetres i la creació de 23 noves estacions. A banda dels trams ja existents, calia construir-ne de nous, com els de Vilanova i la Geltrú a Vilafranca del Penedès, de Martorell a Terrassa, de Barberà a Santa Perpètua i de Montmeló a Mataró. La línia orbital s'havia previst que entrés en funcionament el 2026, però la crisi econòmica va fer que ara fa un parell d'anys el projecte acabés quedant en un calaix per manca de finançament. El seu cost d'execució era de 4.000 milions d'euros. El projecte de tren orbital estava inclòs en el Pla de Rodalies de l'Estat i en el Pla Director d'Infraestructures de Transport de la Regió Metropolitana de Barcelona entre els anys 2008 i 2015. Les obres s'havia previst que comencessin el 2011. Canviem ara de tema, i és que el nombre d'abonaments a la piscina de Vallparadís, a Terrassa, ha baixat. La xifra s'ha reduït en un 13% respecte a la registrada l'any passat. Malgrat això, es manté el ritme de venda d'entrades al voltant de les 12.000. El nombre d'abonaments a la piscina de Vallparadís ha baixat lleugerament respecte a l'estiu passat. El bon temps i les altes temperatures de l'inici d'aquest estiu, després d'una primavera plujosa, no han animat especialment la venda d'abonaments de temporada, però, en canvi, sí que ha mantingut l'accés del banyista ocasional. Aquest any es porten venuts 468 abonaments, una caiguda del 13% respecte a l'estiu passat. Tot i així, sembla que l'abonat amortitza més el que paga, registrant 2.000 accessos més que l'any passat a aquestes alçades de temporada. Les entrades venudes es mantenen al voltant de les 12.000. Fa molts anys que venia, però aquest any és la primera vegada. Porto a la nena que es refresqui i tot això. I, bueno, les instal·lacions m'agraden, és a prop de casa, i, bueno, millor tenir a prop de casa que no tenir ni res, no? I, en principi, el tema de venir aquí és el tema de, és més econòmic que no pas amb algun club de natació i tot això, no? Per això principalment venim aquí. Ens agrada també el lloc, vull dir que
Ens agrada venir. Vengo andando desde Cantusé, que vivo aquí. Ya luego compro la entrada para entrar todo. Yo no hago un bono, ¿no? A banda, l'Ajuntament posa a disposició unes targetes multiús que permeten 5 i 10 entrades a la piscina a un preu més econòmic i que en les primeres setmanes d'estiu han tingut més acceptació entre el públic. La gestió dels abonaments es fa a les oficines de la direcció del Parc de Vallparadís els dissabtes de 4 a 6 de la tarda. L'Ajuntament de Terrassa també ofereix la possibilitat de demanar bonificacions en els abonaments de la piscina de Vallparadís, tant per raó de capacitat econòmica, família nombrosa, discapacitat o jubilat. I en esports, el Terrassa ha presentat la nova campanya de captació de socis. L'objectiu del club agrenc és superar el mig miler d'abonats de la passada temporada. I per aconseguir-ho, ofereixen tot un seguit d'avantatges i un nou lema. El Terrassa fa ciutat, i tu? Aquest és l'eslògan escollit pel Terrassa Futbol Club per la campanya de socis de cara a la pròxima temporada. La presentació s'ha fet aquest dimarts i l'objectiu del club agarenc és enganxar a tot aficionat al futbol, més enllà de la seva massa social, que la passada campanya va ser de 500 abonats. Nosaltres intentem, amb la mesura del que podem, ajudar i col·laborar i recolzar la ciutat i a les entitats i a la gent, no? I busquem aquest compromís amb la massa social, no? No amb la que ja tenim, que evidentment ja hi estem molt agraïts de que continuïn any rere any recolzant el Terrassa i recolzant el nostre projecte i la idea que tenim de club, sinó que busquem que aquesta massa social continuï creixent. No? Aficionats a l'esport, aficionats al futbol, ciutadans de la ciutat, de Terrassa, al voltant de la comarca. I per incrementar el nombre de socis, el Terrassa ofereix tot un seguit d'avantatges. En primer lloc, s'ha congelat de nou la quota, que va dels 50 als 170 euros en funció de la categoria. La més comuna oscil·la entre els 80 i els 170, si és tribuna o general. A aquests preus s'han d'afegir 20 euros, el que costa el carnet de simpatitzant. Com sempre, els menors de 13 anys tenen entrada gratuïta els dies de partit si van acompanyats d'un adult, així com qui acrediti una minusvalidesa de més del 65%. L'abonat que renovi i aporti un nou soci en la seva mateixa localitat tindrà un descompte del 50%. També es poden reduir la quota si aporten publicitat a l'estadi. El Terrassa obre aquesta possibilitat després que en les darreres temporades hagi minvat el nombre de publicitat en la recinta. El preu oscil·la entre els 160 euros per un adhesiu a la façana d'accés a tribuna fins als 2.000 euros a la part superior de les banquetes. Durant la presentació també s'ha assenyalat que l'entrada continuarà costant 15 euros, que el primer equip mantindrà l'horari habitual dels partits diumenge a les 5 de la tarda i que s'ha eliminat una de les jornades econòmiques, la que anava en benefici de Creu Roja, ja que es vol enfortir el conveni de col·laboració amb aquesta entitat. Doncs no deixem el futbol. I és que aquest dimarts s'ha presentat la primera plantilla del Centre d'Esports Sabadell. I ho ha fet a la nova Creu Alta, davant d'un miler d'aficionats. El conjunt arlequinat presenta moltes cares noves, la principal a la banqueta. Javi Salamero serà aquest any el tècnic del Sabadell. Estarà acompanyat d'un vell conegut de l'afició del Terrassa. Es tracta de l'exentrenador de l'equip agarenc, Miquel Olmo. A més, entre els reforços del Sabadell apareix un altre ex del Terrassa. Es tracta del lateral Cristian García. El seu nom cal afegir també les incorporacions de l'extrem Sota Antanave i del davanter Edgar Hernández. I parlem ara de bàsquet, i és que el terrassenc Aleix Duran serà el nou entrenador del Barcelona B la propera temporada. Així ho ha fet públic el club a través d'un comunicat. El conjunt blaugrana disputarà un any més la Deco Or. Duran, de 35 anys, prové del Sant Nicolau. Amb l'equip de Sabadell va aconseguir l'ascens a la LEP Plata, tot i que l'equip va haver de renunciar a la categoria per problemes econòmics. Aquesta darrera temporada, el Sant Nicolau també va arribar fins a l'última eliminatòria per pujar de categoria. A més, Duran ha estat l'ajudant de Jaume Ponsarnau les últimes temporades i va fer de segon tècnic del bàsquet Manresa des de l'any 2005. Deixem els esports i els expliquem ara que aquest estiu el Museu de Terrassa ofereix diferents activitats pels més petits. L'objectiu és acostar la història de la ciutat als infants d'una forma lúdica. Així poden descobrir el patrimoni terrassenc a través dels contes. I avui, la plaça de la Torre del Palau ha estat l'escenari d'una d'aquestes activitats. Allà, els més petits han assistit a una interessant representació de la llegenda del drac de Sant Llorenç.
Al final de l'acte, tots els participants s'han endut un titella que podran acolorir a casa seva. Unes activitats que continuaran fins al 4 de setembre. El proper dimecres, 24 de juliol, es farà la sessió L'Aventura de l'Art. En aquest cas, el taller es farà a les 6 de la tarda a la Casa Alegre de Sagrera. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.